bona carta, jo diria que s'ha de fer amb lletra allò que s'entengui, perquè les majestats puguin entendre quina joguina és el que volen demanar, i una cosa que els agrada molt és que facin dibuixets. Hi ha qui enganxa enganxines amb purpurina, però realment que el nen faci un dibuixet, això els agrada molt. Les majestats demanen que no demanem joguets massa violents i també explicar als nens que no hi ha joguines per a nens i joguines per a nenes. I això a vegades se'ns oblida. Llavors, tot depèn de l'ús que se'n faci, perquè un nen pot jugar amb una nina o amb una cuineta i una nena pot jugar amb una pilota o amb un camió de bombers i tothom es pot sentir feliç i content.